Hola golafres, sóc l'Albert. Ja veieu, màniga curta, palmeretes... Això és que ja ve l'estiu. I què ens trobem cada any a principi de l'estiu? Sant Joan. I què fem per Sant Joan? Bé, tirar petardos, anar a la festa i menjar coca. I aquest any farem coca de crema. Amb la massa aquella de brioix, tubeta, la cremeta per sobre. Buah, quines ganes. Va, anem a veure com es fa. Començarem pel que necessitem primer per fer una massa mare, que són 140 grams de farina, 30 grams de llevat fresc i 80 ml d'aigua tèbia tirant a calentona. I per fer la coca necessitem 90 grams de sucre, 3 ous, 425 grams de farina, 90 grams de mantega, 10 grams de sal, 75 ml de llet i 20 ml d'anís. Un grapat de pinyons i, si voleu, unes cireres confitades. El que necessitareu segur és una crema pastissera. I per fer aquesta crema pastissera necessitarem 50 grams de sucre, 20 grams de farina, un got i mig de llet, 2 rovells d'ou, 13 grams de maizena i una branqueta de canyella. I el primer que farem serà posar el got de llet en un cassó i posarem la branqueta de canyella per aromatitzar-la. Ho posarem a escalfar i vigilarem que no arribi a bullir. Mentrestant, en un bol hi posarem la farina, el sucre, la maizena, els rovells d'ou i el mig got de llet i ho barrejarem tot. Ja ho veureu, és tan fàcil que no us ho creureu. Del cassó on hi hem escalfat la llet hi retirarem la canyella i la mica de tel que s'hi hagi pogut formar. I afegirem la barreja que hem fet abans. Ho anirem escalfant a foc suau i mentrestant ho anirem remenant. Anem remenant perquè no s'enganxi i veureu que cada cop anirà quedant una miqueta més espès. I quan veieu que ha espessit i que ha arribat a la textura que volíeu, apaguem el foc, ho retirem i ho deixarem refredar. Mireu quina textura que ha agafat. Buah, boníssim! I abans de començar a preparar la massa, haurem de fer una pasta mare. Així que començarem fent aquesta massa mare posant els 140 grams de farina, el llevat, així una miqueta trencat a trossets, i l'aigua tèbia, tirant a calentona. Tirant a calentona perquè així ens ajudarà a que el llevat fermenti millor i pugi més. I ho remenarem tot. Bé, potser que ho xafem primer. I ho remenarem tot i farem una pasteta. Bé, això és una massa mare ràpida. Però aquesta la farem amb una horeta aproximadament. Bé, i quan tinguem una textura més o menys com aquesta, ho deixarem tapat 1 o 2 hores fins que augmenti el volum. Ho hem deixat reposar un parell d'hores i mireu quina pinta que fa. Ha pujat moltíssim. S'ha inflat molt. I ara ho trobarem d'aquest bol i ho posarem en un altre, a veure si puc. Ho passo aquí perquè ara anem a incorporar la resta d'ingredients i en aquest bol tan petit no ens hi cabrà. I ara ja anirem incorporant la resta d'ingredients. L'anís, la llet, els ous, el sucre i la sal. I ho remenarem una mica. I ara hi afegirem també la farina, que la passarem per un colador per tamisar-la una mica. Això ho fem per assegurar-nos que no quedin grumolls i perquè quedi tota la massa com més esponjosa. Hem de comprar un altre colador. Per què? Perquè aquest està fet una merda. I ara ho remenarem tot. I farem una pasteta, ho amassarem una mica. I quan ho tinguem tot barrejat, ho tornem a tapar i ho deixem un quart d'hora més. Ara quan hem tingut 15 o 20 minuts, veieu que ha pujat una miqueta més, força més, està molt inflat. Ara hi posarem farina a sobre del marbre i ja passarem a treballar aquesta massa en el marbre. I ara l'escamparem així una miqueta, farem com un rectangle
perquè hi posarem la mantega que està tova i la incorporarem a la massa. I la amassarem. Recordo que amb la mantega anirà quedant més toveta i el que farem serà anar amassant per anar-la incorporant i que vagi agafant una textura més elàstica. Mirarem d'anar fent aquest moviment. Recollim la massa, li donem un quart de volta i plaf! Bé, no sé si ho faig molt bé, però així és com diuen que s'ha de fer. Bé, jo crec que la mantega ara ja està integrada. És a dir que mirarem de deixar-la així feta una boleta i la taparem amb el mateix bol i la deixarem un quart d'hora o 20 minuts més. En teoria, ara que ja ha passat una estona, això hauria d'estar... Uau, ha crescut força més. I hauria d'haver quedat una massa més elàstica. Una miqueta de farina per aquí per si de cas. Sí, no està tan enganxosa. No estava segur, no? Perquè aquí en teoria el gluten i el llevat i els midons han anat fent la seva feina durant aquest repòs i està algo més elàstica. Però bueno, anirem amassant una miqueta. I tiraré un polsim més de farina perquè sembla que està una miqueta massa enganxosa encara. Hauria de tenir una textura més semblant a aquesta. Bueno, i ara que ho tenim més o menys així, farem una bola i posarem una miqueta de farina en un bol i ho deixarem aquí i ho tornarem a tapar 15 minuts. Vinga, anem a veure com ha quedat. Bé, ha pujat força el volum i ara ho traurem del bol. Espera, que posaré una miqueta de farina aquí. Molt bé. Veus que bé? I ara hi farem una bola i ho deixarem aquí 5 minutets. I ara ja ve una de les parts més xules. Hi posarem una miqueta de farina sobre el marbre i agafarem la bola, que encara s'haurà inflat una miqueta més, i amb el corró li donarem forma a la coca. Si ho fem amb les mans, potser no perdrà tant aire. I anirem donant forma i de la mida doncs hem de pensar que després ha d'anar posada dins de la plata de forn, és a dir, que tampoc la podem fer molt més grossa. I ara que la tenim més o menys així, l'enrotllarem sobre si mateixa i la passarem a la placa de forn. I la deixarem així ben posadeta. Oh, quin goig! La placa de forn a la que hem posat un paper de full de forn, I ara la posarem a dins del forn amb el forn apagat i amb la porta tancada anirà fermentant i la massa creixerà una miqueta més. Un cop hagin passat aquestes 2 hores ja tenim la massa fermentada. Preparem la massa per posar-la al forn. La pringuem amb una miqueta d'oli i amb les mans hi fem unes marques sobre la que després hi posarem la crema pastissera. Posarem la crema dins d'una mànega i hi posarem unes tires de crema pastissera just per sobre les marques que hem fet abans. I afegim un bon grapat de pinyons i tirem per sobre un bon grapat de sucre
i afegim les cireres confitades just en el lloc on s'ajunten les línies de crema. Per això va a gustos, hi ha gent que no li agrada. Si no voleu, no n'hi poseu. Ara la deixarem al forn que hem tingut preescalfant a 250 graus, amb calor per dalt i per baix. Baixarem la temperatura a 200 graus i la tindrem coent uns 20 minuts o fins que veieu que està feta. Uau, mira quin espectacle! Ha quedat coadíssima! Has de compartir aquesta coca amb algú. Boníssima! Si et vols subscriure al canal, només has de clicar a la casella on hi diu subscriu-me i activar la campaneta de notificacions perquè t'avisi quan pengi un vídeo.